Yo creo que ha sido un partido entretenido para la gente. Yo creo que tanto nosotros como el Vic también han intentado jugar al fútbol y bueno, yo creo que se ha visto un partido, yo creo que aceptable, y bueno, yo creo que nosotros pues hacía tiempo que necesitábamos un resultado así, porque no cabe duda que para lo que nos queda nos va a dar mucha confianza. Julio, amb el 2-1 hem patit 5 o 10 minutets, no? Una mica? Sí, porque no hemos podido meter el tercero antes y claro, y ellos pues bueno, pues nos han metido un poquito, que no hubiese sido justo, y el equipo ha reaccionado bien y bueno, pues hay que estar satisfechos. ¿Ha sigut una mica més difícil aquest partit per cas de com està el camp de Moy? Bueno, pero a pesar de que hay mucha agua, el campo aguanta muy bien. Ya habéis visto que apenas se ha levantado y ahora es una gozada el poder jugar aquí. Hemos pasado un año muy malo con el campo, porque el campo ha estado pues, en malas condiciones, y ahora pues da gusto el poder jugar, y a pesar de que había agua, pues bueno, pues, si hemos intentado jugar al fútbol, yo creo que ha habido jugadas además de mucho mérito, ¿no? El 4-1 final, ¿creus que correspon al que s'ha vist damunt del terreny de joc o potser és un pèl massa voltat? Bueno, yo creo que hemos sido bastante superiores y bueno, no sé si demasiado abultado o no, pero yo creo que la victoria es justa y pues, la verdad es que yo creo que hemos sido claramente vencedores hoy. Sí. Julio, la classificació obriu una mica d'escletxa amb Cornellà i Europa, un bon marge, no?, per als dos propers desplaçaments que teniu la propera setmana. Sí, porque son complicados y tenemos un calendario bastante difícil, entonces pues bueno, era bueno el volver a ganar dos partidos seguidos, que andábamos ahí un poquito dubitativos, entonces pues bueno, esto nos va a dar confianza, y si logramos pasar estos dos partidos fuera de casa, la verdad es que habremos dado un paso muy importante de cara al partido de Europa aquí. I en Carlos Martínez, què me'n dius d'aquest hat-trick després d'uns partits doncs, que potser no estava tan afortunat, no?, de cara a gol? Però estava treballant molt bé, entonces yo me quedaba con eso y tarde o temprano con la calidad que tiene llegarían los goles. Entonces, pues bueno, hoy ha tenido la suerte de meter 3 goles, pues incluso podía haber metido alguno más. Pero bueno, al final lo que es importante es que llegue en la forma que está llegando al final de temporada. Un partit que el resultat crec que és un pèl excessiu, pel que hem fet nosaltres, sobretot la segona part crec que hem fet una mitjana molt bona, després d'anar a mitja part un 2-0, però bueno, poder fer el 2-1 quedant un quart d'hora i entrar com havíem entrat en el partit i la mitja hora que, com he dit, la portàvem bé, bueno, dues seccions molt puntuals, falta d'intensitat, una mica de concentració, ens han acabat de, bueno, de matar el partit. Dani, s'ha passat del 2-2 al 3-1. Ha faltat una miqueta la sort que, com ja va passant en les últimes jornades, o creus que realment el Vic avui no s'ha merescut endur res d'Olot? Bueno, aviam, marxar 2-0 és difícil sempre en vestuari, en un camp com els de l'Olot. Però bueno, la segona part crec que hem fet mitja hora molt bona, molt bona. I amb el gol que hem fet el 2-1 teníem un quart per puntuar, perquè jo veia l'equip que estaven bé i ells estaven en un moment que estaven una mica tocats. I bueno, de poder fer el 2-2, com dius, el 3-1, amb una acció, amb un remat molt fàcil, que no es poden rematar de cap tan fàcil una acció, tan fàcil. I això el que ens fa aquest puntets de concentració, ens falta, hòstia... Però bueno, hem de ser una mica... ens ha de servir, bueno, per aixecar-nos, saber que en el partit com ens ha posat un 2-1 amb opcions de poder puntuar aquí Olot, el camp del líder, no podem baixar la guàrdia en cap moment, perquè passa això, tenen jugadors de molta qualitat a dalt i ens passa això. Però bueno, l'equip ha estat... En regles generals, bé, el que passa és que quan perds i nosaltres necessitem guanyar no ens serveix de res, però bueno, l'equip ha estat bé, ha competit, ha fet aquests 30-35 minuts per mi molt bons, la segona part, molt bons, davant d'un Olot que, bueno, tots sabem el potencial d'Olot, i bueno, i amb el 2-1 ens ha faltat una mica tindre un cap una mica fred, perquè jo sabia que amb aquests 15 minuts que ja hem tingut per fer el 2-2, però tindríem, estaria el partit viu i les tindríem fins al final per poder puntuar, però bueno. Aquestes errades defensives responen a falta de concentració, com deies tu, o també a que l'equip està carregat de baixes i avui, per exemple, només hi havia dos defenses que juguessin a les seves posicions habituals i sense opcions de canvis, a més. Bueno, és una mica, és un cúmul de les baixes, el cansament d'alguns jugadors, millor perds una mica la concentració, és una mica cúmul, que passa que això, que segurament depèn de quin altre equip aquesta pilota, millor no va tan ben posada i els jugadors que tenen dalt no tenen tanta qualitat com ells, i bueno... Però bueno, el que ens ha servit és això, que sabem que hem pogut aquí competir entre el 4-1, que torno a dir que és per més excessiu, el 4-1, pel que s'ha vist al camp, i bueno, i ens aixecarem per dimecres, bueno, competir amb el poble Mafumet i guanyar a casa, que és el que ens interessa, anar-nos a guanyar, i a casa els dos partits que queden els hem de guanyar tots dos, i el primer és el de dimecres amb el poble. Totes les rodes de premsa de tots els partits que has disputat tu com a entrenador, has dit que aquest equip se salvaria. I continuo pensant. Queden 12 punts per acabar, aquest equip se salvarà? Jo continuo pensant que sí, aquest equip està viu i fins l'últim partit tindrà opcions.
Thank you.